Senyores i senyors, benvinguts a un altre Averigüeu per al diari La Veu, que ja ho sabeu, ho hem reconvertit en les últimes edicions en un especial Ventorro, ¿vale? En unes cròniques del Ventorro, de Ventorros Chronicles. I avui volíem canviar un poc de decorat, sempre estàvem a casa allí contant-vos coses, però avui volíem estar així, com fa 3 mesos de la Dana, fa 2 dies, el dia 29, va fer 3 mesos de la Dana esta, i volíem fer-ho així en el barranco del Pollo, a Picanya, al costat del local, a 10 metres del barranc. Encara estem mirant així si hi ha coses de pau de plom per així, per el barranc. Pues això està així, i tenim la casa esta que va caure, que és impressionant. I continuem amb les cròniques del Ventorro, que vosaltres dieu, Xavi, anem a continuar parlant, sí, anem a continuar parlant d'aquestes coses, perquè això no para i això no acaba. I Mazón mos sorprèn contínuament. El dissabte altra volta manifestació, Mazón Dimensió, el dissabte altra volta manifestació, però el dia que feia 3 mesos, això és molt xulo, a veure, Mazón, el dia que feia 3 mesos, el dia 29, estava la gent, hòstia, 3 mesos de la Dana, estava la gent recordant coses que havien passat. On estava Mazón? Mazón estava pujant a un coet espacial, estava pujant al Miura 5, el coet es diu Miura 5, que dic, home, pues haver portat el teu amic al Barrera, el que va anar sense barrera, però el coet es diu Miura 5 de PDL Space, no? La Generalitat vol recolzar el projecte de PDL Space i el tio estava pujant el dia que es commemorava 3 mesos a un coet espacial, ¿vale? Que dius, chico, que diu, és com dir, jo m'agradaria anar ben el més llum possible de tota la merda esta. Així que el Mazón diu, jo no vés a la lluna, no? A mi em recorda un poc, a veure, jo m'he criat en el Coll està el Belén de Tirisiti, i al final del Belén de Tirisiti, el Tirisiti, al final, diu, estic fart, diu, on te'n vas, Tirisiti? Diu, per què? Me'n vaig a la lluna. Diu, a la lluna, Tirisiti? Per què te'n vas a la lluna? Perquè estic fart de tot, és un poc Mazón, no? Així que el Tirisiti, al final del Tirisiti, se'n va en un coet no, en el globo, en el globus de Milán, de l'exposició universal de Milán, i se'n va en un globus, puja en el globo i pa, explota el globo i cau. I jo és un poc això, chico, puja el coet, eixa el Miura, i vés-te'n a cagar a la via. Bé, i ja està. El dia eixe, Mazón estava en un coet espacial, que és lo normal, ¿Dónde? Pues un coet espacial. Després, el dissabte tenim Mazón Dimensió. També, aquestes cròniques del Ventorro volíem, no sé, per una qüestió sentimental meua, anar mostrant-vos cosetes que hem anat recuperant a poc de la Dana. Mira, això és una màscara xulíssima que la vaig traure del fang. Mira que xulo, Això també m'agradaria, que Mazón... Tu imagina't anar cap a Mazón una nit que estiguera ell així tenint un mal son i te'n vas cap a Mazón. Mazón! Cántame una del Marengo! I això. I solo tu. Està investigant-se, continua investigant-se tot això. Anem a veure, n'hi ha una cosa que mos ha fet gràcia, i és que en la comissió d'investigació, no sé si ho sabeu, ara s'encarrega, hòstia, espera que m'ha caigut fang en l'ull, s'encarrega de la comissió d'investigació Vox, que dius, molt bé, bona idea, a veure, li han encomanat al grup de Vox la comissió d'investigació. Recordeu que Vox no se li va veure per ací, per cap lloc, estaven netets, els de Vox no van enterar de la Dana, tenien les espardenyes netes. Doncs ells s'encarreguen de la comissió d'investigació. I crec que Compromís ha demanat, això és molt bo, Compromís ha demanat que declare el dueño del Ventorro. Això és molt bo, perquè diu, ixa declaració, per l'amor de Déu, jo vull que estar ahí, quan declara el Ventorro. I què van dinar aquest dia? Pues mira, de primer plat teníem això, passa que teníem un problema i és que estava sempre el Mazón per allí a la guitarreta, no? I lo del Ventorro seguirem les declaracions del dueño, no? I també volíem reflexionar en estos 3 mesos
que fa de la Dana, això és una reflexió que fem a casa, no? I és que encara ens impressiona, per això no podem deixar de parlar d'aquestes coses, perquè encara ens impressiona quan fan el recordatori meteorològic i quan diuen, no, a les 12:30 allí en Xiva, no, quan estava caent, no sé quantos, clar, i dius, hòstia, ens impressiona perquè la veritat és que la gent no ho tenia en el cap, feia vent, feia fred, però la gent estava fent vida normal i corrent. Vale? A les 12:30 ja començaven a rescatar a gent en helicòpters, però nosaltres així estàvem pues, els xiquillos en el col·le, que si les extraescolares, que si no sé què, la gent entra en el cotxe i tot això. I això encara ens impressiona dir, la puta mare, quina inconsciència, no? Bé, tot això, en les cròniques del Ventorro, també no podem deixar, perquè com també estem fent en els teatres, vull dir, avui contarem coses en Muro, el diumenge en la Sala Artea, contarem també coses del Ventorro i personatges, vull dir, tot això mos ha donat uns personatges. L'altre dia jo vaig descobrir un personatge gràcies a la meva dona, i és el personatge del dueño una de les empreses de los desguaces, dels desballestaments, l'Ajuntament li dona a aquestes empreses el poder d'emportar-se els cotxes, i joder, i dius, escolta, i el meu cotxe on està? Tu cotxe està en Ciudad Real, que diu, què? Li va dir el de los desguaces a la meva dona que el cotxe estava en Ciudad Real, ¿vale? Y si yo ese coche lo quiero arreglar o hacer algo con él, dice, estáis todos obsesionados con arreglar los coches, el 90% de los coches son siniestro total. Y la meva dona li va dir, oye, y si somos el del 10% que queda, dice, el 98% son de siniestro total. Y ella va dir, ella és molt insistent, va dir, y si son del 2% que queda, si somos del 2%, va dir, yo voy a Ciudad Real y te lo traigo. Ese personaje es muy bueno, el de los desguaces, que lo queréis arreglar todo, joder. I ja està. Els voluntaris, els militars, el Mazón, la Vila Plana, per exemple, un moment, que no se mos oblide. La Vila Plana, ja ho sabeu, tot el folló li va proposar el càrrec d'Apunt. Doncs ja tenim, tranquils, que ja tenim nou càrrec d'Apunt. Això és una notícia que està dins del Ventorro. Bueno, del Ventorro no, de lo que està passant ara. Tenim un nou director d'Apunt. La Maribel Vilaplana va dir que no, en el dinar aquell va dir, a mi no me jodas. Maribel jo crec que no va acceptar perquè estava farta de que el tío es posara a cantar canzonetes y te has pintado la sonrisa de carmín y dijo, joder, este tío, qué pesat. Total, que la Maribel Vilaplana no és, però tenim un nou director d'Apunt que li diuen Francisco Aura. Què? Francisco Aura és conegut per tot el món com era un alto cargo de 13TV. Què? És que me caguen de 13TV, que és propietat, ja ho sabeu, de la Conferència Episcopal Espanyola. Ese 13TV, pues este tío, que també és de l'època més heavy de Canal 9, pues el tenim de director d'Apunt, ¿vale? Jo crec que acabarà donant-li càrrec també altra volta a Vicente Sanz. Què? Bueno, total, que tenim el nou director d'Apunt i tot això continua passant, senyors i senyors, i no ens podem oblidar que enmig de tot el mar dels Ventorros i del desastre continuem seguint el pas de, mira, el Munilla, el bisbe Munilla, les teràpies de conversió d'això. Pues el grup de l'oposició allà en Oriola han fet una moció en contra d'este bisbe que està atacant directament al col·lectiu LGTBI. I tenim, jo què sé, Escola Valenciana que també està exigint que la retirada d'eixa consulta als padres que encara no sabem quan van a fer-la, estem preguntant a les escoles i la consulta esta de quina llengua, qué lengua base queréis para vuestros hijos, de la libertad educativa para el castellano. I ja està, tot això està tot emmaranyat, el Ventorro, el canal Apunt, ja dius, hòstia, mireu on estem, mireu ahí les màquines ahí, en el barranco del Pollo, que xulo, les cròniques del Ventorro, Chronicles.